fent cada dia, que no tenen, alguns tenen a veure amb la Diada, altres no. S'acaba de presentar la denúncia precisament a la Fiscalia Jurídico-Militar per les manifestacions del coronel, que l'han presentat els 3 diputats, que ja corre ja pels mitjans, però concretament en relació als actes de la Diada, el dilluns dia 10 a les 9 del vespre hi ha la marxa de les torxes fins al Fossar de les Moreres de Barcelona, amb parlaments de l'Oriol Bertran i de la Sònia Urpí, que és la coordinadora regional de Solidaritat per Barcelona i Hospitalet. El mateix dia, la marxa de les torxes, la 6ª, també es fa a Girona, a 11:15, i després del concert en Pau Alabajos es farà un recorregut pel barri vell que acabarà a les 12 davant de l'Ajuntament de Girona amb la lectura i crema del decret de nova planta, cosa que ja s'està fent. Solidaritat hi participa també, en aquest cas, a nivell personal amb molta gent que hi col·labora. El dimarts, dia 11, a les 10 del matí, els diputats de Solidaritat faran ja la típica ofrena floral al monument de Rafael de Casanovas, a Barcelona, a les 10. A les 11 es farà també l'ofrena floral al president Igla a la seva tomba en el cementiri de Sant Feliu de Guíxols, i després a les 11 també es farà un acte institucional a l'Ajuntament de Girona, que Solidaritat també hi anirà i serà representada. Després, a la mateixa hora, es farà la participació a l'acte institucional també en el Parlament, on Solidaritat estarà representada pel diputat Alfons López Tena. A les 12 es farà també un acte polític al Fossar de les Moreres i a les 12 també es farà un acte institucional a Sant Feliu de Guíxols. Tot això es concentrarà posteriorment a les 5 de la tarda, quan en suport a la manifestació multitudinària a Barcelona ens trobarem tota la gent de Solidaritat i que vulgui estar amb nosaltres al Passeig de Gràcia entre el carrer Diputació i Consell de Cent. No cal dir que després els actes continuen i posteriorment l'endemà, tal com ha dit Antoni Strubell, ell ja té un acte en el Parlament d'Escòcia per presentació del seu llibre i els actes continuen. A la web de Solidaritat veureu la quantitat d'actes que estem fent i en aquest cas el que ens interessa és volem recolzar total i decididament a la manifestació de l'11 de setembre, que no és el final sinó que és el començament de la llibertat de les persones.